Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui ditxaus ja, ja tenim pràcticament tots els tremes preparats i els nostres convidats també ingestits per a abordar alguns en polèmica, altres que no la tindran tanta i altres que seran vostès els que tinguin que xusgar què és el que ocorre en la nostra ciutat i a vegades en la nostra comarca. Coneguem ja els nostres convidats, començant per la meva esquerra, a la dreta de les seues cases, Isabel Rodríguez, Guanyem Gandia, bona nit, benvinguda. Bona nit a tots. Bueno, una primícia que vostè estigui així, eh, pues sí. en ganes no, d'abordar el tema. Doncs pues sí, la veritat és que sí, és mo són moments importants i participar és el que molts ciutadans busquen. Molta il·lusió, no?, de cara a aquestes propostes. Molta, eh? la veritat és que sí, molta. I cada vegada les enquestes diuen, diuen cosetes positives de vostès. Doncs pues la veritat és que sí, si continua així, doncs pues possibilitats n'hi ha. Eh, la idea de de crear, de que senga un, la, la veu i, i la feina d'estos quatre anys, Pues, pues il·lusiona, la veritat. Pues continuem a Valor i el Toro. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvinguts. Bona nit. Passen els dijousos a preseta, a preseta, eh? Ui. Pareix que va ser l'altre dia quan estàvem aquí estem una altra vegada. Uno darrere un I que puguem veure vostè l'evidència i vosaltres també. I és a el nerviosisme, ja que se saben pràcticament, pràcticament totes les candidatures en, en, en el carrer? Nerviosisme jo crec que no s'abandona mai des de, la, de, des de les darreres eleccions. Aleshores, el que passa és que està molt més interessant l'estar tan obert a l'espectre polític en la ciutat en París. Us sembla que n'hi ha molta més gent implicada o interessada en veure què va ocórrer a partir del 24 de maig. Doncs pues esperarem, esperarem a la data. A més, ansiosament, don Vicent Gregori, regidor de Cultura. Bona nit, benvingut. Bona nit gràcies per convidar-me. Vaig a per davant. Una bona notícia i és que el Museu de Santa Clara, avui per avui, un autèntic èxit. La veritat és que sí, estem molt contents. Eh, feia molt de temps que estem esperant eh, l'arribada de, jo crec que un, un, un que va ser un dels referents culturals a, a la ciutat, jo crec que això reforça tota l'activitat cultural que n'hi ha a Gandia i, i la veritat que les primeres expectatives s'han superat eh, grandiosament i són moltes les persones que han visitat, primer en la jornada de portes obertes i després en aquestes setmanes que coincidia també en setmanes a Santa i en, i en Pasqua, però que la gent ha anat a visitar el, el Museu de Santa Clara. Encara que parega mentira, avui parlarem de moltes pel·lícules de cine i ara anem a parlar especialment d'una, encara que vull que sigui breu, per favor. Re, eh, regreso al passat perquè en este cas és el que diu el Partit Socialista de la candidatura de la, de la llista de vostès, que és una candidatura del passat. No, no ho entenc, quan ells tenen... Bueno, entonces parlaríem de la prehistòria sí, ahir ja era ja era passat, per tant, parlar de de passat és molt molt, molt, lliure. El que ha fet el Partit Popular és una candidatura eh, d'una banda continuista, perquè hem estat governant tan sols eh, quatre anys. Jo crec que els regidors que hem estat a l'Ajuntament de Gandia pel Partit Popular, per un municipal popular, ens hem compromès sobretot en les nostres barriades. No? Cada regidor pertany a una barriada i el que hem volgut reforçar també en aquesta candidatura són les barriades, les barriades de la ciutat de, de Gandia, treballar colze a colze, treballar en el carrer, treballar en el, en el, en el veïnat, veiem també les necessitats més primàries que hi ha al, al carrer i això és la nostra voluntat i per això necessitem també les persones que han estat, alguna cara nova que, que s'incorpora però sobretot recorçar les barriades i reforçar les barriades de la ciutat. Torraú Navarro, bona nit, gràcies, benvingut. Bona nit, gràcies. Per eh, en la candidatura de vostès, en aquest cas més gran dia no podem parlar de Regreso al Pasado, és una candidatura jove i encara bueno, i en és molt nova. Sí, és una candidatura jove que combina precisament això, la joventut, però també també experiència, vull dir, perquè estem parlant per exemple de de en el cas de la candidata Lorena Milvaques que té tenim engany de 36-37 anys, però que ja porta un temps d'experiència de, en, en gestió municipal, o la resta de gent que l'acompanya, doncs, pues, potser no des de l'Ajuntament, però sí, sí eh, des, de, des dels seus àmbits, des dels de, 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 de diferents partits polítics, o bé en diferents associacions i col·lectius, vull dir, que tenen, tenen experiència, és gent molt preparada. La gent, la gent del carrer eh, confia cada vegada més en la, en la gent jove, o encara continuen dient «així xiquillo de 35 anys», perquè jo recorde quan estava en foment, «així xiquillo de 40 anys», a mi em feia molta gràcia. Depèn, vull dir, això ja és cada, cada un. El que passa és que, torna a, torna a repetir, la gent de la, de, de la candidatura és gent que està, que està molt, molt implicada en, en diferents col·lectius i diferents moviments i, per tant, la gent que, que a treballat es coneix perfectament. Bé, doncs pues, comencem. Comencem el primer tema i m'agradaria començar per la nostra debutant en el dia d'avui, Isabel Rodríguez, perquè l'Hospital Francesc de Borja ja és una realitat. Sus mas, sus menos, sus dimes, sus directes, lògicament, quan una obra d'esta envergadura es posa en marxa sempre n hi ha alguna mancança, però pareixer que ja està tot rodat i, a més, amb eh, eh, l'agradament del públic. Doncs pues la, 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 la postura que tenim en Guanyem és més bé dir que no es sigui que no s'acabi o sea, no l'activitat... La, en el, en el, en l'hospital hi hi una sèrie de de comerciants i hi ha una sèrie de econòmica en voltant. Ahí centre que és important i que en aquests moments com és que estem vivint, deiem de cuidar. Eh, després també creguem que és important el que la la comarca de la de la Safor que nosaltres tinguem un hospital de de pacients crònics que en estos moments mos està fent anar a Dènia, s'està fent pagar més de lo que realment costa. L'assistència en Dènia, quan tenim una població de més de 180.000 habitants a la qual necessiten i se servei. I en el que fa referència al nou hospital, quina, quina opinió els, els mereix? A veure, tot el que siga millorar eh, estem totalment a favor d'això. Pensem que, que, que Eh, Gandia es mereix i necessita un, un centre capacitat per a donar cobertura a tot lo que la població necessita, no? És veritat que en este moment l'Hospital Nou té els mateixos llits que tenia el vell, tampoc, ahir estem manejant-se en molta més millora, per això creiem que el vell es deu de mantenir i deu de mantenir la seva activitat Però la valoració, Vicent, que ha fet la gent que desgraciadament, dic que desgraciadament bé, ha passat per l'hospital és molt positiva, llits eh, no, habitacions eh, per, a, per a una persona, eh, les coses eh, molt ordenades, molt, molt funcionals, és positiva. Sí, jo crec que la infraestructura en si del nou hospital era una infraestructura eh, que feia falta no sols a la ciutat de, de Gandia, s'ubica a la ciutat de, de Gandia com a capital de, de la comarca i que perquè té les millors eh, o les millors connexions a nivell de, de transport per a tots els pacients, però és un hospital comarcal que abarca a tots els municipis de, de la Safor. Jo crec que és una cosa més que positiva que s'ha posat en funcionament, possiblement s'ha retardat eh, un poc, però però jo crec que mantenint aquest eh, de, de que funcione, de que, de que vaig a bé, de que a poc a poc també els propis treballadors de, de l'hospital vagin coneguent el, la infraestructura, fa que a poc a poc vaig a ple, a ple rendiment. El, una nova infraestructura sempre és eh, positiu, és millor, eh, sabien que l'hospital antic tenia moltíssimes i, eh, i bueno, jo crec que això ho sufraga eh, tot. Damunt s'ha fet el que vam aconseguir per part del alcalde de, de Gandia, l'ubicar també un, un pàrquing totalment gratuït per a tots els usuaris que van aixent a fer eh, que vagin a utilitzar el, el nou hospital, també s'ha posat ja en funcionament el nou transport públic, tant de, bici, de públic, tant de bicicleta com de l'Urbanet per a poder accedir eh, directament al, a l'hospital i per tant jo crec que que hem d'estar contents. Ara ja, des de fa un temps, per de part del govern de, de la ciutat, sabent que l'antic, per dir-ho ja, així, ja, l'antic hospital francès de, de Borxa anava a quedar-se buit, això també era en detriment de la barriada de Ruís de Corella, per això van llançar aquesta proposta de, de idees per a que albergar ja, i tindre ja clar que és el que vol ubicar-se allí per a que en el temps més immediat possible, també tenim en compte que, tot i que els terrenys són municipals, la construcció i tot això ha de ser decidit per la, per la Conselleria, per a que puguen ser ells els que ens autoritzen a l'Ajuntament de, de Gandia a poder albergar ahir eh, un, una nova infraestructura, siga sanitària, siga social, eh, siga associativa, però per a donar contingut també al barri de Rulls de Coria. Perquè des del vostre partit, eh, Raül, des de Més Gandia, vau criticar, vau ser molt crítics, no? Primer en la premura de, de, de la inauguració de l'hospital, després en el transport i després en els accessos. Continueu en aquesta línia? Bueno, jo volia dir que el company Vicent Gregori que dia s'ha retardat un poc, jo recorde que, que la primera pedra de l'Hospital, a Bombo i Plateret, va vindre a Camps en l'any 2007, en plena campanya electoral, anunciar l'Hospital i estem, estem a, a mitjans de 2015, vull dir, s'ha acabat d'obrir ara i, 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 i d'aquella manera. Nosaltres, estem, clar que ens alegrem que s'obrigui el, el nou Hospital perquè és una infraestructura molt important per a, per a esta comarca i molt, i molt necessitada. Evidentment, nosaltres ho vam dir des del, primer, del principi, igual que els treballadors de l'Hospital, eh? vull dir que no era que nosaltres ens ho inventàvem, que l'Hospital naixia menut, que l'Hospital, en la, en la zona on estava ubicat l'Hospital, no anava per... no va a permitir posibles ampliaciones en el futuro. i això ja es veu, però també hem criticat la forma en la que, que s'ha obert, vull dir, és que no, no és que ho diguin nosaltres, és que ho diuen els usuaris, és que no són nosaltres, vull dir, des dels de mitjans de comunicació, des de Ràdio Gandia, que pertany també a este grup, vull dir, trau declaracions de la gent que, que comenta com està, com està sent l'apertura, l'aparcament només cal passar per allí, no està obert del tot l'aparcament eh, de, de, de l'hospital, la gent està aparcant com pot en eh, eh, els, els accessos de, eh, de l'hospital i després la improvisació de, de, del trasllat, no sóc jo, no, no, és més Gandia ni Compromís, ni Esquerra Unida, ni Esquerra Republicana que integra la candidatura més Gandia, és que entre les fotografies dels professionals sanitaris de l'hospital, que això és, fa un poc de vergonya, carregant en els seus cotxes material sanitari. Vull dir, que sí que hi ha una certa improvisació. Nosaltres ho diem des de la crítica constructiva, també. No, entenem que en aquest cas l'Ajuntament de Gandia no té, no, té, no té res a veure, però nosaltres hem criticat aquesta improvisació i després el funcionament de l'hospital. Nosaltres ens ha arribat que és de, dels usuaris que estan veient que hi ha un cert descontrol, dins de, des de l'hospital, que, que els mateixos professionals moltes vegades no saben eh, eh, què s'ha de fer, vull dir, eh, normal quan hi ha infraestructura. Però és, bueno, s'ha tingut molt de temps per planificar... Se passa en funcionament... S'ha tingut molt de temps per planificar, se, I quan, però planificar... quan és un familiar teu el que està ingressat, sí, a, tu, no, no te, dic, a tu no te val que te no diguin que, no que, no, que... que, te te que usuaris... És normal, no, no, és que te, tu vols planificació, o si sigui, has tancat un hospital per obrir un altre, evidentment, ha d'haver planificació, perquè si és un Clar. familiar meu, a mi no em val, aquestes excuses a mi no em valen. No, sí, jo estic totalment d'acord, Raül, però una infraestructura d'aquest calibre tampoc se pot mirar hasta la mínima cosa, evidentment, en la qüestió del trasllat, hi haurà complicacions, no tot se farà evident, eh, evidentment bé, però jo crec que el fet d'obrir-se aquesta gran estructura en retras o en ser retras, és una cosa més que positiva. Al principi tot costarà i, i tots mos costarà nos costarà adaptar-nos, els usuaris, els professionals de, de, de l'hospital, i tots ens hem d'acostumar, primer, a traslladar-nos a, un altre, a un altre lloc, un lloc que està un poc més a les afores de, de la ciutat, i això per a molta gent que vivia al costat de l'antic hospital pues, serà un, un, un hàndicap perquè tindrà ara, ara que o agafar el cotxe o agafar el transport públic per a poder anar allí i això suposa, però bueno, tots sabíem on, on anava ubicat eh, este eh, hospital i era una cosa que ja teníem eh, en compte, però jo crec que els inicis sempre són costosos, però així i tot jo crec que s'ha fet un gran treball per part de tots, per part de l'administració, per part dels, dels professionals, evidentment, i ara per part dels usuaris que són els que estan utilitzant aquesta infraestructura. En, en este cas, bueno, senyor, que tu, senyor, sí? senyor, Pérez, tenien que fer cas al poeta, no? Caminante no hi no s'ha de caminar a l'andar, és a dir, és el que diu el senyor eh, Gregori, Y es que, claro, una, una construcción de esta infraestructura ya chicamente no puede ser perfecta la primera. Sí, pero así en definitiva lo que se trata es de que la culpa es de Arturo Torró. ¿A le hizo ocurrir abrir un hospital en Gandía? Ese es el problema. El problema es Arturo Torró. Que ha abierto un hospital en Gandía... Uy, yo, uy, no, yo. no, no, no. O sea, oíte yo, que así el problema es que, ¿para qué abrir el hospital? nuevo? que es, es una, una carga de problemas. Es decir, ninguna se plantea chat, igual ahí Raúl. que en aquell març del 2007, quan es posa la primera pedra de l'hospital, és a dir, quan es posa la primera pedra, vol dir que els terrenys de Sant Jollop se donarien, es faria la transacció eh, 2005, 2006, 2004, i a partir d'ahir, eh, al final, m'ho aniríem a l'any 2000, fins i tot. Fa 15 anys, quan es parlava de l'hospital nou, calla, home, calla. I dubte que en el 2007, fa ara 8 anys, ja se sabia que l'hospital venia, que vien el lobo, i ara ha vingut l'hospital nou. Ja, claro, però és es que la culpa sigue siendo d'Arturo Torro. Independentment de, de, de com es desenvolupa tota aquesta e, tot trajectòria. Al 2007, a ningú li importava el que passaria en l'hospital, en l'antic hospital francès de Borja. Ni als comerciants, ni a l'Ajuntament, ni als polítics, ni als partits, a ningú. Ja vendrà, quan s'abra l'hospital ja veurem. Ningú creia que s'obriria el nou hospital. I s'ha obert. I ara resulta que tots estan rasgant-se les vestidudes perquè, claro, és que el barri Roig de Corella ja se queda. Ah, però que no s'hi va quedar? Desde el día que van de Paco Cámpsas, pues la primera piedra no va a quedarse, voy el barrio de Reyes de Corella, lo voy que entenguen. Es que así han pecado toch todos, de la A a la Z, de decir, bueno, ya, eso del hospital, cállame, que vamos a dormir. Y después tenemos lo que digo, el regidor, es, decir, es que Gandía es Gandía. Es que, bueno, hay más la C, a la C Novo, la antigua campanar y después a la Novo, y no critiquen ni la mitad de lo que pasa así. I mira que te plantes, es i mira es que has agarrat un cotxet... Els professionals de la FE la, la, eh, vull dir, ho han criticat, com s'ha fet sí, la sí, fe sí, també... Sí, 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 però resulta, Nova, eh? resulta que sí. Bueno, és que estem en dia, perquè el trasllat de la FE, tot un rastre amb volància, tot perfecte, n'hi ha problemes en la FE. En la FE, i uno quan va a la FE va al santuari. I ara ja resulta que anem a l'hospital comarcal Francesc de Borja i si falta algo, que és lògic i normal, per eixe... Clar, anem a orir. Qui de tots està acostumat a una infraestructura com el nou hospital? Si el perds per allí... Claro, és es que venim de, del Consell de l'Abuela. puig en la segon planta, ves al final, baixa per urgències, esclava per allí i sabràs. Claro, han passat ara un lloc on, i evidentment, hasta que no passi un temps, no sabrem com funciona l'hospital. En aquest cas, Isabel, volies afegir sortir cosa, no? Sí, a veure, jo voldria añadir alguna cosita sí, perquè en primer lloc, que, que el trasllat s'ha fet el millor possible i tal, pues, senyores, no. Són persones malaltes, són persones en una... Eh, eh, en una situació molt complicada i per lo tant es deu de previndre i es deu de treballar i es deu d'esforçar al màxim i l'administració o els responsables de la gestió d'aquest trasllat i d'això és un i l'altre hospital es deuen d'estar preparats i deuen de tindre els recursos adequats per a poder-ho fer perquè estem parlant de persones i sí, jo persones jo parlando, delicades. Estic parlant de lo mateix. És que està parlant d'un trasllat de eh, professionals de, de carpetes i arxivadors no. i un altre és el trasllat sanitari que ha anat perfectament en ambulàncies no. medicalitzades sí, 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 sí. i a la perfecció. Yeah situació. És es que no ja. mateix, no per ja. res, perquè vull donar una... una una visió ja. que, que, que no toca. Ells es refereix, per exemple, a carregar arxius, a carregar, per exemple... Sí, però virus. també per és... Per el, el, el procés... En, però en, també el, és en que, que, Material sanitari, eh? Material, no arxius, sí, sí, material, material, sanitari, que les fotos no, estan no, sí, ahí. Sí, sí, sí però... Sí, i, perso i no. persones malaltes que estan en aquest moment, que tenen problemes sí. i que estan veient... Això, el que vull dir és si que, això de ser, de que, que, ser, que les hospitals. persones i el benestar de les persones deu de ser el més important per al sector públic i per a l'Ajuntament, la Generalitat o el que siga. Això funda. I no n'hi ha... O sea, si, si en la fe de València van hi problemes, en el trasllat de Gandia deuen haver-se solventat, que ja n'hi havia experiència en aquests problemes i no podem conformar-nos en menys d'això. I això per un costat. De dir que el problema és d'Arturo Torró, no. El problema no és d'Arturo Torró, perquè si resulta que en el 2007 estava la primera pedra de l'hospital i estava governant un partit socialista, que resulta que hi ha un hospital que és el de ho diré, Manises, l'Hospital de Manises, que la pedra està posada darrere i està fent molt antes d'ací perquè està governant el, el Partit Popular en Manises, això vol dir que n'hi ha un... Sí, Manises, Manises. Vol dir que n'hi ha una sèrie de coses que no estan funcionant com cal, perquè de qui governa, governa per a tots. Y a eso, esos ciudadanos estén agarrando y estén notando. Y estén notando un mol. No es trata de que el problema siga Arturo Torró. es trata de que la generalidad es lo que es. En Gandía ni había lo que ni había. Y esos ciudadanos estarán atendiendo esos recursos. coberts quan mos convinga políticament. Es tracta de voluntat política. I això, devíem de tenir molt clar que primer són les persones i després els interessos polítics de tots els demés. Jo em remetria a les paraules de José Manuel Orengo quan era alcalde de Gandia i va parlar eh, efectivament del, del tracte que tenia la Generalitat, exquisit. I defensava la Generalitat que era del Partit Popular i que era de Paco Camps i Orengo. En el conseller John Barth n'hi havia navegat situacions que no es podien desbloquejar per culpa de l'hospital i li tirava flors a la Generalitat, ja que fer la història i recordar-ho. Sigut... És... és que no és qüestió. Ara també crítics en la Generalitat quan hem tingut eh, que ser, hem, sigut també valents i hem dit eh, no n'hi ha eh, zona de, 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 de pàrquing, l'Ajuntament de Gandia té terrenys allí, va condicionar el pàrquing perquè no costen no sols els ciutadans de Gandia sinó els ciutadans de tota la comarca perquè al final és un hospital eh, comarcal i hem apostat per això perquè considerem que és una infraestructura més que necessària, una infraestructura, una infraestructura sobretot que va tractar a pacients que estan, que estan malalts, a, a, a familiars que van estar ahí inclús eh, dies i el que volem és que estigui també el millor a gust, però jo insistic eh, moltíssim que els inicis, tot i que sempre n'hi ha salvetat, eh, salvetats, tot i que eh, sempre se poden millorar eh, tot. Jo crec que ha sigut un, un trasllat eh, que ha anat eh, molt bé i que ara entre tots hem d'intentar eh, que això funcione millor i que a poc a poc, coneg coneguent el, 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 nou hospital, vaig a més, però hem de ser nosaltres mateixes també els primers que ens hem de creure que això pot eh, i que va el, a funcionar. El millor que passaria és que no ningú a ningú l'hospital per dins, però volies dir alguna cosa. Sí, pues sí, pues. Vull dir que no passa, pues, doncs no passa absolutament res, si som incapaços de, ja no dic el Partit Popular de Gandia, si, si la Generalitat, la Conselleria de Sanitat és incapaç de fer autocrítica en els fallos com és, l'obrir, al, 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 al traslladar un hospital, vull dir, no passa res, si uns anys s'obrirà un altre hospital i tornaran a tindre no els, no sé els mateixos problemes si no són capaços de, de fer autocrítica. I després van analitzar eh, que el problema de l'hospital, dels usuaris, és perquè se perden allí dins, perquè la abuela no sap que la planta no sé què tal, és, vull dir, és també un desconeixement, vull dir, jo és que no m'ho estic inventant, és que són els usuaris és que a nosaltres ens, ens criden, estan criant els mitjans de comunicació, estan comptant familiars d'usuaris també ho compten, el que està, el que està passant ahir, i, el, i, i el que és també molt, molt creïble, és que són els professionals sanitaris de dins els que estan comptant la improvisació que, que, que hi ha dins la improvisació que hi ha i, que, sí, i, la, i la falta normal, de, falta de recursos reull. i serveis que encara no s'han posat, en, eh, no posat en marxa i que són de, dels prioritaris que haurien d'estar de, de posats en marxa. És que no m'ho he inventat pe, jo. Pe, te, jo penso que hem de fer autocrítica. Sí, jo, jo hem he de normal. fer que autocrítica i dir... És que, no dir... que l'edifici nou i tot que és nou i tal i que són les millores també es busque també que siga tot l'empitjorat. És lògic i normal. El, millor, el primer professional de la sanitat que hem de treballar a l'antic Francesc de Borges no són les coses. Eh, és que... és eh, normal. Pre... Eh, vull dir, és que... Eh, el, el, el que, el que toca és que l'hospital estiga a punt. I si no està a punt, la, la nostra obligació és detectar les errades que, que hi ha i fer de veu també de, dels usuaris i de, i de la gent per a dir-ho. Sí, vale, entonces es lo que es el que, que está fent. Y després pel que estàs comentant tu el, el tema de, de del Vell Hospital. Podies que han passat 8 anys precisamente des de la primera pedra i ni el govern socialista ni el govern del Partit Popular en 4 anys mira que ho hem presentat mocions, ho hem manat diento el tema dels usos de l'hospital. I si Orengo dia que les relacions eren estupendes en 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 el en la conselleria, pues imagina les relacions de la de Gandia en la conselleria. I en 8 anys és que no s'ha sabut res. Pero cuidado, un un concurs d'idees, no? no, però quin se dan usos de l'hospital. T'apareixen fa 8 anys, i fa 8 anys es posa la primera pedra, vols que parlem-ne d'antes? Pots seguir, eh? Vas es que para de antes, o sea cuando se proyecta en el Sancho y yo ese ese nuevo hospital, ¿quién gobernaba en Gandía? Y quién va y desmarcar del gobierno en ese momento y ah, en que no quería ah, que el hospital era en esa zona? Pues es la, la mejor técnica, o sea, si no sí, puedes negar ni sí, sí, que. Ahora hemos desmarcado. Antes no volvían esos terrenos, o editar al principio de la mejor los nosotros no volvían esa ubicación del hospital, porque van a decir que esa ubicación no era la mesa mes adecuada para, para el hospital, tan per, tan pésimos accesos, como porque porque impedía la futura oh, ampliación del oh, hospital vale, y había terrenos municipales al la altercostad pero cierto... alguns propietaris de, de Sancho Llop encara no han cobrat les, les, indemnitzacions que havien de cobrar per, per deixar de fer ús dels de, de Amen, seus terrenys. Te recorde estat. que aquests eix, propietaris terrenys, de terrenys, si pagaven en terrenys... Anys si pagaven en terrenys, ah. pagaven menys, més... No, no, I si no, no, jo no dic llenys, de pagar en terrenys. No, no, no jo dic, per, per, jo que, que jo jo dic que... per deixar de fer ús de, dels seus, sí, de, seus collites també, de taronja i tal, per deixar de fer ús. Com està fet el Sancho Llop. Però, per últim, en aquest aspecte, el que em crida molt l'atenció és, per exemple, els accessos. La carretera de les Palmeres, dos carrils, tal, que si el pas de Vianants, que se diu que ferà ara, que si semàfor... Ah, però que no sabíem que anava a l'hospital. Sí. I ho té que saber el ciutadà, ho té que saber el que ara critica les instal·lacions, quan sabia, tots sabíem que anava a l'hospital ahir. Clar. Tots. y todos son todos. pero algún buen día y está lo la tapa de no para no no porque ahora resulta que todos se rasguen las vestiduras pero que no, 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 resulta no. que no ni algunas No, no, en la consiencia tranquila pero me estás denunciando mil vegades. me estás replegando replegar asignaturas porque el, el, el toro también es va a morir cuando va a morir que, que tantos profesionales con diferentes partidos van a comenzar a replegar asignaturas que el aparcamiento fuera gratuito y es cuando, cuando es va a morir porque va a impedir o sea eh, de hecho va a pactar unos altos que retiraremos una moción al plenario, pero cada día no nos va a echar hablar en la, la consellería y ya tienen tiene reunión pero no es va a morir al momento en que no en no, va, no van saltar totes les alarmes de que, que l'aparcament, en... igual que l'hospital de, de, de Llíria, anava a ser de pagament. Anem I és quan, quan es van moure. No el tema, però jo em quedo particularment en les paraules del senyor Rafael García, que si no saben qui és, és el director, en este cas, de l'hospital, i diu que és, sens dubte, un dels millors de la comunitat valenciana. A partir d'ahí que cada un crega el que més eh, interessa. Bé, doncs, pues, més de 18.000 metres de d'asfalt, en 12 carrers, volies parlar d'alguna cosa més? De no, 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 también? no, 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 però és es que, és es que anem, a, anem ahí, o sea, anem ahí, és el més el millor de la comunitat valenciana. No, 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 no dic que és el millor, és dels millors. Dels de millors de la... Comunitat. De la, També, de la... Nous, sí, cara, és nou, que, que, passo, que no, siga, però són les paraules d'un director eh? que no és d'un sí. bedel que puga passar per allà en aquest cas. El que saben, sí. diguem, senyor Pérez, més de 18.000 metres quadrats en 12 carrers de Gandia i la playa van a ser reasfaltats en pràcticament un parell de setmanes dins del Pla de Vials. Abans de que em comenti alguna cosa sobre el tema, anem a escoltar les paraules de la directora de projectes, en aquest cas, Clara Carbonell. Això és es el que deia al respecte. Hi ha calles de la ciutat i de tots els distrits que necessiten urgentment un asfalt. Nosaltres hem valorat, junto amb l'empresa del Plan de Vials i con els tècnics de la casa... Qué calles necesitan urgentemente este asfaltado. Entonces, voy a pasar a nombrarlos. Vamos a tocar todos los barrios de Gandía y eh, en la superficie total en la que vamos a actuar es de 18.218 metros cuadrados y un presupuesto aproximado de unos 200.000 euros. Vuelvo a repetir que todo esto entra dentro de la contrata de viales. Sí, però es contracta de vials, estem parlant sí, de 18.000 metros quadrats d'asfalt sí. i alguns carrers realment es feia falta una, una llava de cara no, una llava, una pentinà i, i una polida. Jo espero que en el sol del pla de vials eh, el, el govern d'ara ho acerte, perquè fins ara no, no, no ho ha acertat ningú. Evidentment no es pot eh, asfaltar a conforme el dona la gana, no? les necessitats són les necessitats. Eh, estos dos dies o tres he passat pel carrer Benicanena i primer de maig estàs faltant-se i he sentit les crítiques de la gent, no? ara que venen eleccions, ara que ja no està l'Hospital Francesc de Borja allí. Mire, pues jo el carrer Benicanena, l'antiga carretera de Barge, la utilice i segurament la utilice molt més per passar que no per anar a l'hospital. Uno quan té que anar a l'hospital té que anar precís. Però el carrer Benicanena, tu passes per allí, allò era... Bueno, increïble, no? Independent de que baix estiguen els col·lectors o fonat afonats pel pas de camions, de trànsits de càrrega i descàrrega, però s'ha d'actuar. Si s'ha actuat ara, uns diran electoralisme, si uns altres ara no fa falta perquè ja no passen ambulàncies, però els veïns també es mereixen aquest respecte i, i, i l'usuari de la via pública, que paga els seus impostos, poder circular tranquil·lament. Benvinguda siga sí, aquesta renovació d'asfalt, però que faci condicions no com s'ha fet en, en, algunes ocasions on són pedaços i, i on resulta que és pitjor el remei que l'enfermetat. Aleshores, aquests eh, estos treballs dins del Pla de Vials, el pues, eh, que denoto és es que, que els carrers de Gandia estan molt mal, són molts metres en Gandia i la platja i el grau, però s'ha d'actuar d'una forma eh, conscient i, i, i selectiva, no pot ser ara faltem una barriada, ara resulta que no, ara resulta que quan acabem en un lloc l'altra punta de la ciutat està per pintar i això no pot ser. Perquè en aquest cas, eh, Isabel, ens queda un minut per a, per a passar punt i, i a part en aquesta primera part de la cafetera. Des de Guanyem Gandia la, la improvisació sempre ha sigut criticada. Així no podem parlar d'improvisació perquè és un pla de vials a llarg termini i les coses, bueno, a sabendes que es tenen que fer a poc a poc. Mira, jo sincerament, eh, eh, i parla Isabel, crec que és un insult a la intel·ligència de Ciutadans el que està passant. Ara venen eleccions i ara, sí senyor, ara venen eleccions i ara arreglem el jardinet arreglem el parc de Sant Pere arreglem, perdona, estic, parla... estic, estic parlant arreglem el, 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 el tosal arreglem a, a, els carrers. No, eh, eh, fa molt de temps que el 2 de maig està per arreglar. Fa molt de temps que els veïns estan fastidiant -se els seus cotxes per els baixes que n'hi ha i per lo mal que estan. I això té un temps per a fer-se, que no és un mes antes o dos mes antes o l'any antes d'eleccions. I després s'utilitza i després s'utilitza l'argument de que ara també van a queixar-se, ara que s'ho donen, doncs mos ho donen benvingutes. Això és un insult a la intel·ligència de ciutadans i una falta de respecte tremenda i és treballar per els interessos partidistes dels polítics que governen. Perdoneu, però com a ciutadana... Eh, eh ho tinc que dir. Amb aquestes paraules posem punt i a part, tornem d'immediat perquè suposa que les respostes vindran per dret per esquerra. Tornem amb tots vostès, segon part de la cafetera, Isabel Rodríguez ha fet la seva exposició. Què pensa, senyor Navarro? Vostè estarà prou d'acord amb ella o no? No ho sé. No ho sé, vull dir, si, si voleu per no entrar en polèmica, que sigui la gent, la ciutadania, la que jutge si, si, si un pla, si un un pla d'asfaltat d'envergadura est, a, a menys de, no sé, a, do, a dos mesos, no, a un, falta per les eleccions, ha ja perdut a 40 dies de les eleccions, vull dir, què és, no? Vull dir, si no, si no és això. Però és que damunt la, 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 la ciutadania ha de saber que primer, ese pla de vials no és ni per a som el que va anunciar amb un bon plateret en, fot en fotografies i en infografies l'Ajuntament, perquè recentment en un plenari va haver un pla d'ajust en què es va reduir el 20% ja el pla de vials eh, anunciat. I després, la ciutadania també ha de saber que no hi ha consignació pressupostària per a pagar ese pla de vials. Vull dir que ese pla de vials pagarà la futura corporació, no saben com, Vull dir, i, i, i esperem, malauradament, que tenen que pagar-ho els que estiguen eh, governant la, eh, la pròxima legislatura, que ja, ja, és, ja, ja preguntarem a veure com pensaven, com pensaven pagar-ho, perquè ni ells saben com van a pagar-ho. Estan, estan esperant diners que, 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 que vinguen, de, de, que vinguen de, de, de Madrid i en, i en un pla d'ajust eh, terrible. Que, que, que acompanyat de pujada d'impostos, i això ja parlarem, ja parlarem un altre dia, però, però totalment d'acord en el que s'ha comentat, vull dir, és que, és que eh, eh és es que va, és es que és un insult a la intel·ligència, efectivament, de que, que, que entren les preses per, a, les presses per a fer obres en, en esta ciutat eh, quan, quan, quan s'apropen les eleccions, i si voleu, per a, per a no fer la crítica només al Partit Popular, i fer la crítica a tots els partits polítics. I això és una cosa que s'hauria de canviar, i nosaltres ja, ja anunciem que farem una mena de pla, una, una mena de, de, de codi per a que, per a que, per a aquestes coses eh, no passen, perquè és un insult a la, a la gent. En aquest cas, senyor Gregori, vostè passa a punt final, a no ser que algun convidat vulgui afegir alguna més. Eh, també és electoralista el Col·legi Sant Francesc de Borxo, el Passeig del Grau, el Parc Joan Fuster, el Clot no, de la Mota... I quan es va inaugurar abans de les sessions de l'any 2007 el Teatre Serrano, tres meses, ay perdón que tres meses, semanas antes de eso que, que, estaba, obres, que estaba el blog eh? no era electoralista eso, so no, era, obres, ah, no, era, eh? eso no era electoralista so claro, a obres, como, eh? fe, como fea el, eh, tan el, tan el blog no, no era electoralista, es decir, ah. todo lo que se pasa a partir de fa eh. dos meses capales y elecciones eh. va a ser portar a la coletilla de electoralista, porque es China. goberne que goberne, portar a la coletilla de electoralista no, es que el plan de well, Vial el plan de Vial es un més ambiciós que igual jo perquè estic dins ho conec, però és moltíssim més ambiciós que això i se sap perfectament com va pagar-se sí, perquè no, fins ara on? estava pagant-se no, la no, qüestió no, és, no, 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 no. vaig a explicar si me deixes te ho, no. ho explique ara el pla de vials és un pla que s'ha fet per a 15-20 anys en el qual van a fer-se tant obres menors com obres majors dels carrers al dia obres menors és el que està fent-se eh, ara que és manteniment de lo que són dels eh, carrers doncs quan pintura de vials quan se trenga o n'hi ha algun forat al, al carret immediatament i en unes quadrilles que van i ho arreglen i obres majors és el tema de alguns carrers porten sols el que és l'asfaltat i altres com per exemple és la República Argentina és asfaltat i a banda també és la laborera, inclús si n'hi ha problemes en temes de canalitzacions, eh, clavegram i tot això, també s'ha d'arribar. Són obres majors, per això el pla és a molts més anys. S'ha fet un, esti un estudi tremendíssim i, i perfectíssimament fet per part dels tècnics de l'Ajuntament de, de Gandia. És un treball que ha costat moltíssim, per això el pla de Vial s'ha ha adjudicat fa uns mesos i comencen ara les primeres obres, perquè no n'hi ha per dir-ho d'alguna manera que ha dit Raül, consignació pressupostara ara eh, en guany, perquè això comença en l'any 2015 i els pressupostos del 2015 no estan, no estan aprovats, però sí que està eh, previst que això se pague perquè fins ara, quan estava el Partit Socialista, ara que està el Partit Popular, aquest treball ja s'ha fet. De quina manera s'ha eh, fet? S'ha fet a través de quadrilles subcontratades a empreses de, de Gandia que feien aquest treball i que li costava a l'Ajuntament de Gandia, en la legislatura passa, per exemple, 40.000 euros al mes per a fer aquest manteniment dels carrers. Per tant, ja n'hi ha una previsió per a fer el, el, els manteniments del carrer. Ara ho has fet a través d'un pla de vials en una previsió a més anys i que a poc a poc va en, engranant-se per barra barris i per carrers ve veient la necessitat dels, uh, dels carrers. Jo crec que és una cosa ambiciosa, o ambiciosa un estudi que s'ha fet permonitzat i detallat per a vore quina és la problemàtica de cada carrer de Gandia i de la platja, s'ha fet un estudi de cada carrer de Gandia i de, i de la platja, que això és el més important, i evidentment s'ha de començar quan està el pla de viatge eh, realitzat, i ara s'ha començat una cosa més que tot superficial, totalment superficial, en, en una sèrie de carrers, en un pressupost de, de 200.000 euros, però que tindrà una, llura, una durada en temps, i jo crec que és benefici. Que portarà la coletilla? Mira, mentre porta la coletilla, però els veïns estiguen contents perquè s'ha arribat el carrer, a nosaltres... Ahir és volia arribar jo, vaig a donar-vos un minut, per favor, perquè vull tocar més temes, Raül. Doncs pues evidentment que es veu que s'ha fet un estudi, perquè clar, si quatre anys per fer un estudi, pues es veu que, que, que s'ha fet un estudi i l'estudi deu ser pormenoritzat. I després, eh, si, si, bueno, és que és una, una altra vegada, torna a dir-ho, d'insultar la intel·ligència, tu no pots anunciar un bon pla tret un pla de 4 anys i no, i no dir d'on penses pagar el pla de 4 anys perquè tot el món, o si sigui, la gent no ho sap, jo penso que, la, que, que, en el carrer ja està els problemes econòmics de finançament que té este ajuntament. El que passa és que moltes vegades es patava davant i, ja, i i, i, i qui vinga darrere... I això ja se feia se pagava, Raül, que això ja, ja, ja està en els pressupostos, és que, que estàs... els carrers de Gandia tu, sí, no s'han si, sí, si, no escolta, fet mai. Aquests pressupostos ja, ja estan pagats. La, tu, jo crec que tu l'altre ja dia estaves en el plenari, no? en el plenari que s'aprova el pla d'ajust, no? I que se va aprovar un 20% de reducció del pla de vial això no ho heu anunciat a la gent, que el pla que vau anunciar no és el que era, i tampoc dieu com anàveu a pagar, esteu esperant que vinguin diners, però no ho sabeu. I un altra... Sí, sí, sí com, el, com, el, com, el, com el col·legi Cervantes també, que era bon plateret que això devia estar fet ja el col·legi, i els que criticàvem que, que no hi havia diners, que hi havia informes tècnics que diuen que era molt perillós avançar els diners a l'Ajuntament perquè no té aquests diners a l'espera que vinguin de la Generalitat, que era molt perillós, se va dir que estàvem en compte de les obres. no els avançat l'Ajuntament? Pues, pues, no, no, l'Ajuntament anava a avançar els diners. Clar que sí, com tot el pla, com, com, tot el pla, com tot el pla confiança, hi havia informes, de, sí, que hi havia informes dels tècnics que diuen que l'Ajuntament no podia avançar i vosaltres ja anàveu a reformar el, el Cervantes el i, i encara no I, el des el des pla, pla, de i després una cosa no, no més. I, I com el ritme de les obres d'asfaltat sigui el, el de la plaça Maria Enriquez, dic, pues, no sé, pues estem, estem aviat, perquè aquí sí que els veïns contentes no estan, eh? no sé si heu caminat per ahir o passejat per la Tres, perquè contentes no estan, perquè les obres porten des d'abans de, des de falles. Jo només sí. volia apuntar una cosa, el o sigui, que passa és que hi ha hagut una mobilització ciutadana important on ha dit aneu a gastar els diners, tocamos un parc que no ens fa falta, quan tenim més carrers fes pols i entonces immediatament pues, han arreglat els carrers perquè, perquè, perquè estem, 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 a fer sí, no, sí, estem, sí, estem, no, no, estem, no, estem, no estem, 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 és que s'utilitza no, ah, tot això no, al final. estem, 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 el estem, de com funciona estem, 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 tenim molts problemes per a poder... No, no, no fa falta entender. estar dins. No, no, fa falta, no fa falta estar dins. Però, per exemple, jo, jo m'he donat compte l'última mesà sol circular per Gandia i s'han canviat les llums leds de molts carrers, sobretot en Benipeixcar, per exemple, i ara ja van entrant dins Gandia i persones, no? N'hi ha una llum blanca, mos costa més diners, però això no, no ven, és que això a ningú li s'ha ocorrit clavar-se en el pla d'il·luminació que ahorra diners i que fan les noves llums i que les luminàries ja no són taronges causades de la vida i si fixeu en alguns carrers de Gandia estan canviant-se, però això no vende, això no, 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 que la crítica està més alta, no? Massa alta. Però bé, evidentment el pla de Vials porta i porta la crítiques, lògic i normal, però Raül, jo t'entenc, però és que sí, sempre ho he dit, així pareix que només hagi governat el PP i el PSOE. Mire, que els carrers de Gandia ja fan un rato que estan malament. Sí, mire, evidentment. Miren, però... mire, mire que han tingut calçar alçar carrers s'acabaix de fer, i no un any, escolta, ni fa quatre anys. És a dir, que, tu, així tu cada un... Cada un escolta que... les meves crítiques, sí, sí. Eh? Jo, no estic, jo no estic sí, en compte de que, que, es facin carrers, eh? No, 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 eh? jo estic no, estic no, en no, compte de que es facin de la no, manera que es fan sense consignació. Però és que de la i, manera i, que es fan, es fan ara a sense consignació. Sí, Ah, no s'ha fet mai a Es que resulta no, que el PP no, no, ha encontrado no. la fórmula magistral de engañar a pues ciudadano. Pues si, si no, ¿no? si, pero si es que el PP está pura, que no tienen, no tienen un duro, un euro, pues diciendo, si es que no pero tienen dinero. No es, 4, está 4 con fondos, en más, que no está presupuestado. Pero, pero, Raúl, es que no está presupuestado. Sí, pero Raúl, eh, no, ¿no? ¿Sí ¿no? ¿sí? no está a presupuestado. Y y, y, y ¿sí ahora cómo se con esa la, las reformas de carrer. En que los chaviers había en un escuadrilles que treballaven en el manteniment en l'empresa de Vial, ja no guasta no està presupostat, vull sí. dir, demunt en el pla i han en el pla ajust que, que vos obliga el govern central a aprovar. Jo tinc que fer una disminució del 20%, val? Sí, I sí, no sabeu d'una a traures sí, 20%, si de si diners. Sí, no estava en el plenari els dies, 68 milions d'euros per invertir en les de laia. Que que esto es un no que no sé que està este. una reducció imaginat. Que en el plenari. en estava treballant, que jo me dedico a treballar per ciutadans i escoltar també, Vina. no? I escoltar també sí, sí, el que es diu el plenari. Clar, clar es, clar, escolti, per això sí que no estem me. treballant en el pla de, de vials i s'ha fet clar, i molt no bé. Hi no hi ha no, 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 sí que hi ha consignació i per això estem començant ja a treballar pels ciutadans. Bé, pues, pròxim programa portes tu eh, tot el full per... econòmic on es, haurà paregat la consignació pressupostària. Te pareix bé? Me pareix perfecte. I jo demanaré disculpes públiques. Posem punt i final al tema, Pérez. No, únicament és que, evidentment, si n'hi ha consignació pressupostària, si resulta que ha una reducció del 20%, si sigui el que sigui, és perquè ha de ser a Xina. I traure-li el millor als regidor. si són 100, menys el 20%, són 80, això no va a ca puesto. Però anem a veure, per què? Perquè el problema sembla, i roda i volta, és que soe EPP, soe EPP. Ara un és blanc, un és negre. No, anem a veure, és que els carres de Gandia, com he dit abans, ja fa des que estan. I estan molt mal. I no s'han fet en els quatre últims anys, sinó i en els vuit, i en els deu, i en els dotze. I tots hem assistit a obres faraòniques i obres inútils. Hi ha obres que s'han inaugurat, sí, bombo i platere, però això és que fan ruïdo i després s'ha tancat i mos ha costat un pastó. I a Plaça I paston estem pagant-lo ara tots, independentment de qui governe o no. Per aquest paston, quan es gastava, hi havia moltíssima gent que aplaudia, sobretot la gent de l'esquerra. Aplaudia perquè Gandia era la primera en eixir de la crisi, perquè Gandia no estava endeutat al 110%, que era lo màxim que es permetien la menoteca, i senties que tot açò era glòria. I ara resulta que arriben estos senyors, independentment de lo que hagin pogut fer o no fer, més bé, més mal, criticable tot, Ara resulta que Gandhi està intervessa. No podem tirar endavant. Intervinguda. O intervinguda. No podem tirar endavant. Ara resulta que tenen que fer mos mirar tots. I tots és tota la ciutadania. Aquests que ara estan en contra de i aquests que estan a favor de i molts dels quals avui en dia s'amaguen. 30 segons, per favor, de saber la... que... El problema no és el que s'ha fet. El problema és que va continuar fent-se el que s'ha fet. Claro. El problema és que si continuem fent aquest tipus d'anàlisis anem a continuar no cometent els mateixos errors que s'han fet. I és que el sistema ens porta a fer a actuar exactament d'aquesta manera. E, e, jo crec que com a ciutadana reclame veritat. reclame que els que, que governants, es que cada quatre anys voten, treballen per a mi, que ells que decidissin quina és la meva renta disponible perquè em posen els impostos que ells consideren adequats, siguen responsables respecte d'aquests impostos que em lleven i d'aquesta manca de benestar que jo posi per a que la societat funcioni. I això requereix dependre, dependre dels errors. I no val, no val parlar dels errors dels altres si jo vaig i comentes mateix. Bé, doncs pues, canviem de tema perquè ara hem dit que parlaríem de cine i anem a parlar de cine, senyor Navarro, vostè l'heu vist al cine? Sí. Doncs pues, a veure, vostè ha vist una pel·lícula que es diu Un tramvia llamado al deseo, de Marlon Brando? No sé si dir que sí, perquè clar, no, ja... No, no, vostè diga lo que eh, em poc, eh, que el que... però Si vols dir. Sí, sí, el preguntarà per la escena. Sí que l'he vist. O un però... tren a ninguna parte de Jeremy Irons o del de Jano Este, viajeros al tren, bueno, pues anem a, a parlar del carrer Tossal, perquè tot això anava al carrer Tossal, l'eixida del tramvia, que a Déu gràcies avui eh, no s'ha convertit en una realitat i està ah, fent-se ja un vale. obra que ja era hora que arribara i que la gent està desvanida. I és més, li puc dir, vostè després opinarà lògicament el que crega convenient, que conveni, molts veïns no estaven molt d'acord en un principi de quina manera anava a realitzar-se. S'han tingut reunions i s'ha modificat això, però a consenso de tot el veïnat. Te la vull dir, jo estic d'acord, tota la part de, del tramvia, evidentment, perquè no se pot dir que, que damunt, que estem a favor del tramvia, perquè nosaltres vam ser un dels que, que vam abanderar la lluita contra aquest contra tramvia, que damunt anava a destrossar el carrer i, i, i anava, ser, anava a afectar molt greu a, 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 la, a la vida de, de, del veïnat d'aquest de carrer independentment, no, independentment no, de, del, de, del cost econòmic que, que anava a suposar, evidentment, que el carrer Tossal Eh, eh, necessita una, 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 actuació urgent, està molt deteriorat, no sé quins motius ha hagut per a, també per a retardar les obres tant, perquè des de que es va anunciar que Ahir sí que fa almenys dos anys o tres anys, no sé, des, des del principi que ja estava el projecte o ja anava a preparar-se el projecte, la reunió amb els veïns per a decidir el projecte, estem parlant, no sé, jo no recordo, però més d'un any, o, o, o dos anys, és que no ho recorde, però fa molt de temps que es va consensuar amb el veïnat, o que es va parlant amb el veïnat, més que consensuar, es va parlar amb el veïnat de quin projecte agradava més o menys, i estem en, en, en obres ara, vull dir, ja no, per a no entrar en polèmiques no vaig a a, a, a... a tildar-lo d'electoralista. De, de no, no vaig a dir, no, a, no, que... no a dir res d'això. Perquè en aquest cas, senyor del el del Pérez... Ara sí que, que can... vaig a dir, is, is lo bonico que passarà a Salals també, vull dir, per allò de que, de, de que es diu de, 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 del passat i tal, és la inauguració d'un cartell d'obres, que això, eh, la inauguració d'un cartell d'obres del carrer Tosal, això, vull dir, es passarà com a anècdota, vull dir, el senyor Raúl l'ha reconegut que fa un any es va reunir amb els veïns. Eh, algú no, es va reunir amb els veïns. Algú es va reunir en els veïns fa 6, 7, 8 anys quan volien posar el tramvia? No, això és la, la situació que a vegades comentàvem. Sí que és cert que el bloc, el compromís, el bloc nacionalista valencià en su època va ser un dels pilars fonamentals per perquè el tramvia no es fera el el ca, a, sí. a, al, carrer Tosal, lògic i normal, però és que el tramvia anava a fer-se sí o sí, i ells demanen, per exemple, un, un referèndum. N'ha de fer-se sí o sí, i està aprovat. Per això és que ara són la, la renovació, que volen tornar la decència i la foscor a Gandia. dia. Si fer-se el tramvia, i anava fes fer-se catenaris, anava a fer a l'Avinguda de del Grau, i mos portava al centro Marcelino Pérez, en la bonita playa mediterrània de Gandia. No mos portava que hi ha posto més i ningú, ningú, certs sectors no dien com anava a pagar-se, és a dir, ja que veure la història de la ciutat, més que uns… Que anava la... pagar-se de la Generalitat, del Pla Confiança, no? Sí, sí, no? sí, però hasta Marcelino Pérez. Però el dèficit… De ahí, ah, al Nàutic, i del Nàutic a Bames, tal, voríem, això són altres no calces, que ahí sí que le Patada pica. cap al davant. Que Claro, ja vore. És evident que, que cada polític al llarg de la ciutat comet les errades, però també és cert que la situació és la que és. El carret o va costar moltíssims anys llevar aquest -e -e forat que n'hi havia ahir, que era el respiradero de la màquina del tren de baix, clar, ja està Renfe a dir, feste, l'altre, tal. Els veïns s'han patit durant molts anys el que era el carrer Tossal, perquè al final apareixia el Linde, la frontera del paral·lel 38, la continuació entre Corea i Gandia. I benvingudes siguin aixes obres, encara que donen mal de cap, encara que siguin electoralistes, encara que siguin en un cartell inaugurat, però siga el que siga, benvinguda siga el benestar social dels veïns. Perquè en aquest cas, Isabel, eh, la gent pot pensar que és molt fàcil actuar en un carrer que és de Gandia, no, perquè ahir part del carrer li pertany a la o a la DIF. les negociacions venen quan venen ah, eh, ahí lo que, lo que vaig a, a apuntar jo, no es tracta de, del tramvia que evidentment no anava a ajudar al desenvolupament, no es tracta del carrer, no sé quin desconec les obres, el projecte del carrer Tosar lo que sí que tinc un munt de clar i en guanyem tenim un munt de clar és que la via de Gandia-Denia donaria, ajudaria a un desenvolupament important de la ciutat, de l'economia de la ciutat i de la comarca. Ajudaria moltíssim, no només a Gandia, sinó a tots els pobles de Ciadènia, perquè és que connectaríem, connectaríem en la resta. I en canvi d'això no es parla, els projectes no n'hi han. El, el carrer Tosal era l'aixida d'Isabia, també suposa, que, que era el trenet que anava a cavallà, que ara no està. I en vez de parlar d'això, de negociar això en Adif, en Renfe, d'estar treballant això, per tots, per el Bloc, per, per el PSOE, per el PP, per, el, per tots, eh, pensant en la nostra ciutat, pensant en els interessos. Els nostres tenim un port que també unit per la via ferroviària pot donar, haguera pot donar, pot, i deu donar a Gandia un desenvolupament important. I això, d'això no parlem, d'això no parlem, i és, és que, de lo que deuríem de parlar. Si em disculpes, casi millor que no es parli. Perquè, clar, precisament que estem a 40 dies d'eleccions i així estem acostumats a que es parli, que PP i PSOE parlen del tren Gandia oliva denia cada, cada 4 anys. I cada 4 anys canvien els governs a Madrid, canvien... Bé, bueno, la Generalitat, bueno, malauradament sí, no, però casi sempre ve Popular, la promesa. Quasi, quasi preferim que no ens insulten, que no parlen d'això. En aquest això. cas, el, el Partit face. Popular té també Exacte. una responsabilitat en aquest tramvia que anava ahir, perquè en el que costava menys de mig vagó, esteu fent una reforma eh, amb amb el recolzament de l'Oriol. Nosaltres ho vam anunciar en la campanya passada i, i ho hem durant tota la legislatura, que és invertir aquests 7 milions d'euros que anaven destinats a un tramvia que no ben bé sabíem on, on anàvem, que tan sols projectava, com ha dit bé, eh, Miquel, projectaven fins al Marcelí i, i, després no se sabia ni el, ni el manteniment ni com anava a funcionar tampoc, eh, ni res. Ho hem invertit en fer diversos projectes i han sigut els que ens han donat cobertura per a fer tots els diversos projectes de, de la ciutat. Un un tramvia. El camió un tramvia per eh 10 projectes de de la ciutat i avess era com, com presentable. Eh però així net jo crec que la reforma del carrer era una reforma eh molt esperada pel veïnat, per els petits comerciants. Era una una reforma del del carrer que com bé, bé s'ha dit, se tenia que que negociar en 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 ADIF i que s'ha posa, posat en funcionament fa fa unes setmanes. Evidentment, com hi ha una en diverses eh administracions associacions, pues s'ha de posar aquest cartell famós que és el que feia, feia referència a eh, Raül i les obres no han començat ara perquè també se va pactar en els comerciants i en el veïnat que fins a que no passaren que dos cam eh, campanyes eh, importants com eren eh, Falles i, i Semana Santa que no se començarà el, el carrer perquè anava en detriment dels comerciants de, de la zona i així és com conscienciant en, en, en ells s'ha considerat Jo crec que és una de les obres que s'ha esperat molt de temps i que el Partit Popular ha complit i va complir en la legislatura i totalment d'acord que jo crec que per a la ciutat de, de Gandia el tren Gandia-Denia és una necessitat i crec que a, a qui més beneficia de tots és a la pròpia ciutat de, de, de Gandia. Nosaltres l'hem reclamat des de, des de Gandia com a partit popular i com a ajuntament de, de, de Gandia eh, infinitament perquè no és, obra, no és una obra que hagi de fer l'ajuntament de, de Gandia sinó que ho altres administracions, no tampoc a, a, a Diguis o a, a Renfe en aquest cas, sinó és tant del Ministeri com com de la Generalitat i nosaltres sempre hem apostat perquè això és una necessitat, perquè generarà economia, perquè generarà turisme en una ciutat eh, beneficiosa com és eh, Gandia per això. I nosaltres hem, hem volgut sempre i hem sigut molt crítics. Eh, governa qui governa en les altres administracions i així ho hem, ho hem demostrat eh, per a que això se fassa, perquè això beneficiaria moltíssim a Gandia i als ciutadans de, de Gandia. 5 minuts. Vos demane, per favor, si voleu tocar alguna cosa d'aquest tema, 30 segons. Jo no vull ser agorero també, però clar, per, per insistir, perquè jo això també preocupa, tot, preocupa molt i, i, i a la gent també hauria de preocupar, lo o almenys hauria de, de saber. Una altra cosa és totes aquestes obres de pla confiança com es paguen també. Pues ben, també ben, en el, pa, no, no, en el no, no, pagament, no. però pues sí, el, no. pagament, el pagament que ve de la Generalitat perquè hi ha molts ajuntaments, ja ha molts ajuntaments valencians, hi ha molts, ja pagat, valencians, hi ha molts pobles fet. valencians des de fa quatre anys que es va aprovar el pla confiança, Bueno, pues que legislatura, que, no li que encara que no... Nosotros, Nosotros, nos nos però nosaltres tinc... sí, no ens preocupem. Jo m'he preocupat. Escolta, com a, com a, com a, com a, com a representants de, de partits polítics, com a futurs governants d'esta ciutat, que esperem? Val? Tenim dret a preocupar-nos quan sabem que hi ha ajuntaments, i ajuntaments nostres també, que ens ho compten, que no han cobrat els projectes de pla de confiança des de fa 4 anys, preocupar-nos, perquè clar, després ens arribaran les empreses que estan fent totes les obres i diran que hi de lo millor perquè l'Ajuntament no té diners per anar avançant tots els tot, tot de fet, els informes, en els informes legals, jo els informes dels tècnics de l'interventor i tal, avisaven que l'ajuntament no estava en condicions i en informes molt demoledors, canviem de tema. Bé, molts de vostès no sabran lo que és el projecte Lanzadera, eh, estem així per intentar explicar-ho. Bueno, pues el projecte La Lanzadera és un projecte per a gent emprendedora, gent jove emprendedora, a on se donen unes nocions i després li se busca eh a on poden i de quina manera poden eh crear don Miguel Pérez eh aquesta empresa, de fet, el primer projecte que es va realitzar ha segut de tal èxit que és 20 persones que van iniciar este projecte i ja tenen empleo. Ara arranca el segon projecte Lanzadera per a gent jove emprendedora per a montar el seu negoci o la seva empresa. Sí, evidentment, eh, són mesures que, que es prenen des de la pròpia, eh, per dir-ho així, la encara que no sigui la pròpia conselleria d'ocupació, en aquest cas la directora general de l'ocupació és la que, la que està al front d'això, i eh, un 60% d'aquests joves menors de 35 anys han pogut eh, trobar una inserció laboral. Clar, això ve a, a col·lació d'aquest descens també, del, del, de l'atur en, en la ciutat de Gandia. us projectes, un projecte que damunt està recolzat per la Fundació Telefònica i per la, Santa Maria de la Real, el que fa és ahondar en, en aquest aspecte de gent que eh, ja ha acabat, evidentment, els seus estudis, i que en el mercat laboral té una, una de complicació a l'hora d'entrar. No? Són menys de 35 anys en unes expectatives concretes i benvinguda siga qualsevol mesura que permeta a joves, vells, més majors i menys majors, integrar-se en l'aspecte laboral i per menys, trobar un, una eixida a aquesta situació. Què el pareixen aquestes eh, activitats per a buscar aquesta eh, empleabilitat? És eh, que eh, soc molt crítica, és es que soc molt crítica i vaig a dir el que sent, el ¿vale? que pense. Crec que és... Es... Es burlarse de la gente cuando estén parlante de, exactamente de emprendedores. ¿Qué tipo de financiación tienen esas personas para poder acceder a montar el seu negocio? Y en un momento, aún la demanda está deprimida como está, ¿qué viabilidad real? ¿Tienen, esas, eh, tienen esos no, emprendedores? Ema, no que realmente. ¿Y es realmente, realmente, cuándo te van a continuar trabajando antes de si tancar? Una empresa. Porque, porque, porque no, no, si montar una empresa, no. Así no estén parlant. Porque también hay empleos, créanme. empleo precari, però es crea empleo. Empleo sense ningú tipus de, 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 seguretat, però es crea empleo. Empleo que porta a la gent a ser pobra treballant, pobres treballant, però es crea empleo. No, o sea, no estem parlant d'això. Quan parlem de l'emprenedor estem posant en mans de la gent la responsabilitat de la seva vida i no estem donant-li els mitjos, perquè el crèdit està far, far, no n'hi no ha crèdit per a la xicoteta i la mitjana, perquè s'han carregat la xicoteta i la mitjana empresa. I ara volem que aquestes persones que han invertit temps i diners en uns estudis, en una formació, damunt, es busquen la vida, per a emprendre, perquè si no emprenen tenen la culpa a ells de no poder participar en la societat o se'n tenen que anar fora del país. No Ens queden dos minuts, Raül, un per a tu, un per a Vicentro. No, efectivament, jo, jo, sí que, jo, jo sí que penso que totes les iniciatives que, que es prenguen vull dir, eh, per, a, per a poder formar a, formar a la gent jove i, i donar-los pues, doncs per almenys una, una possibilitat de, de, de començar, eh, són benvingudes. I, I, això jo penso que, que l'administració local, en les poques competències que té, a través de plans de, de, plans, eh, de fons socials i tal, té l'obligació de fer-ho. Ara estic totalment d'acord en el que has comentat, de que, de que també s'ha de, de procurar anar més enllà i, fer, i, i, i permetre, pues, doncs, per exemple, per l'accés als crèdits. Si és que no estan, si no estan, arriba, si no estan a, tenint accés als crèdits, és, els empresaris actuals, els emprenedors actuals, vull dir, és molt difícil que aquesta gent pugui, pugui accedir a crèdits per, molt, per molts projectes que tinguin. I després, si l'èxit és eh, la gent que hi havia en aquestes imatges que hem vist ara allà, vull dir, si era que tots eren de l'Ajuntament, vull dir, si l'èxit és la gent que ha anat oh, a, cesió, eh, la, que ser, la a la sessió, que ha explicat la presentació, diploves, però vull dir, no, perquè m'ha assustat, perquè dic, no, si tots són els alumnes, no, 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 de, no, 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 si són de, no, no, no. de l'Ajuntament tots... Bueno, però per arribar a Vicent, hem de donar aquest primer pas i acabem el tema. Ho dic també un poc de broma, ho dic també... Sí, sí, sí Ama, la, nota, Bla, la, la, nota Va. La, la negatividad que pasa ahí. y saber que no es realidad no mira, eh, que es, eh, es, ahí, ahí, es cruda ahí, ahí está, ahí. realidad Eye. la cuestión es cruda realidad economista, no economicista economista, correcto como en la tabla el Sachuntamés no tienen la gran potestad de crear trabajos, no son antes administraciones pero sí que deposar una serie de mecanismos como es en este caso el proyecto té Lançadera que jo crec que 20 joves menys de 35 anys que, que intenten millorar la seva inserció la, eh, laboral a través d'estos de, de cursos que milloren també la, la seva capita, capacitat de seus coneixements i que damunt en esta primera, eh, eh, la, la primera projecte de Lançadera que es va fer que, que la totalitat dels seus integrants hagin trobat un, un treball, no sé si perduran el temps o no, però han trobat un, un, un treball, es senten realitzats i ha, valgut, i ha pagat la, la, la pena això i ara n'hi ha un segon projecte de Lançadera, jo crec que això és positiu i això també ho ha fet l'Ajuntament de, de, de Gandia que ha posat en funcionament aquestes polítiques actives per a que la gent s'ocupi i, i tingui ocupació pues, A més, aquestes paraules han de posar punt i final com sempre, si se ens han quedat moltíssims eh, temes eh, en el tinter Isabel Rodríguez, experiència positiva bueno, Espere que a vosaltres també jo he disfrutat moltíssim i espero tornar Moltíssimes gràcies per la nit. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies. Senyor Navarro, moltes gràcies, com sempre. Gràcies per Està en sa casa. I senyor Gregori, a continuar amb aquesta línia. I a vostès el que diguem sempre són els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies. Molt bona nit.